Hola, hola, hello. Mireu, jo sóc la Maria i sóc multifuncional, com la majoria dels meus companys. Faig català, castellà i anglès, i perquè de llengües no n'hi ha més. A més, sóc multicolor, com veieu, perquè a l'escola de biologia. Llavors, doncs, ja em coneixeu. Adeu, adiós. Hola, sóc la Dolors. Sóc mestre de català, de castellà, de matemàtiques i de ciències naturals. Hola, jo sóc la Montse, l'administrativa del centre, que és la primera que veureu quan hi arribareu. Jo sóc la Ceci i faig anglès. Seu. Que m'encanta. Sí, hi són. Hola, jo sóc l'altra Montse i faig llengües, català, castellà i anglès. Hola, jo sóc la Mireia, dono castellà grau superior, castellà per immigrants i català. Hola, jo sóc el Francesc, faig informàtica i matemàtiques. Hola, jo sóc el Manel, faig informàtica i informàtica. Hola, jo sóc l'Alba, faig socials, al GES, a grau superior i també informàtica. Com podeu veure, aquí hi ha un grup de 9 persones que necessiten que algú els dirigeixi. Jo, la Dolors, els dirigeixo i els faig que tot això funcioni. Per grups, d'anglès, de GES, de proves d'accés, i per això cada grup, la Ceci, la Maria i la Montse, We are the English teachers. Welcome to the new school year. l'Alba, el Francesc i el Manel Som els professors d'informàtica. Esperem que vingueu aquí al centre. la Montse, la Mireia i jo mateixa som les mestres de grau superior de majors de 25 anys, m'he deixat a la Maria, i de català, castellà i instrumental. La Maria, l'Alba i el Francesc, juntament amb la Dolors, fan GES. Matemàtiques, Socials, Català, castellà, anglès. Ciències naturals. I em sembla que la solfa del claustre s'ha acabat. Però, jo sola fora incapaç de dirigir aquesta orquestra. Necessitava algú que teclegés a l'ordinador. I quin més bon teclejador que el nostre informàtic, el Manel, que és el secretari de l'equip directiu. Manel. Doncs bé, tot el dia rodejat de papers, ja ho veieu. Nosaltres dos sols no podrem tirar aquesta orquestra endavant, perquè ell sap solfeig i jo sé fer anar la batuta. Però hi ha algú que ha de cantar les notes altes, i aquesta és l'Alba. L'Alba és qui canta les notes més altes fent de cap d'estudis d'aquest tan meravellós centre. bon dia, sóc l'Alba i us asseguro que aquesta orquestra canta divinament. I si no canta, la farem cantar. Centre Públic
matrícula gratuïta, Centre de Formació d'Adults de Mollerussa. Veniu, si voleu, canviar la vostra vida. Veniu al Centre de Formació d'Adults al carrer Arbeca, número 34, a aprendre al llarg de la vida. Som un equip! Us esperem! Fins aviat! Vinga, endavant. El que trobo és que potser algú l'hauria de treure per aquí baix al cap. Però clar! A baix de tot. Però no puc acordar. Que sí? No, però no treguis per baix. I tu tens aquí un Podrà I tallar. em dic Maria, que em veieu? Ara mira, I us esperem fins aviat. I les mans quan se faran a quan s'ha dit tot? Quan s'ha dit tot ja? Després del fins aviat. Després del fins aviat. O sigui, al final, eh? Sí. I ens hem d'amagar tots aquí darrere? Vinga, Sí, A tots. veure, escolta, he tallat. una prova ràpida. 10 segons. Escolta, Va, a veure, que parli. va, sortiu. Només... Grava un moment, el Francesc, que grava. Digue't així, espera't, que ara jo no trac el cap. Aquí al mig. Perquè jo tinc Voleu separar una mica més? Nosaltres anem bé. Va, Tots estem perfectes aquí. Francesc! els homes... Deixi'm la mà. Ah, no val aquesta toma, espereu, torna. És igual. Es pot tallar la veu, es pot tallar. Em vas cap a baix, tu, ara. Ai, ai. És que algú hauria de treure el cap per aquí més aquí baix. Sí. Tu vols pujar aquí dalt? O que tu vols ser... Va. Ja? Ho sabem. No agafes això. M'ho estic passant de... Atenció. 1, 2, 3. Hola, Grava, escolta, grava una mica la Dolors, una mica Vale. esta. Dolors. Una mica, Dolors. hola. Soc la profe de matemàtiques, de català i de castellà. La profe de matemàtiques, de català i de castellà per immigrants. Vale. Ah, m'havia deixat les ciències naturals, la dietètica i educació per la... Qui deu passar per aquí? Deu dir, aquesta gent